Miri, senyor Mas, vostè té el dia 30 una gran oportunitat d'encetar una etapa constructiva, una etapa positiva per Catalunya i per tots els catalans, no només pels independentistes, sinó pels 7,5 milions de catalans. No la desaprofiti, senyor Mas. Si vostè va el dia 30 com a president dels independentistes i no de tots els catalans, es tornarà a equivocar. Vostè no té empara per al referèndum il·legal. I li diré una altra cosa. El Gobierno de España no va a hablar y no va a negociar sobre la unidad de España. Nosaltres sí li direm del que creiem que ha de parlar. Ha de començar a parlar de la reforma del model de finançament, un model de finançament que s'ha de fer per consens, que s'ha de fer per treballar per garantir l'ordinalitat, l'equitat dels serveis públics i per garantir que sigui un model més just, consensuat entre tots. Ha d'anar a parlar de reformes per la petita i mitjana empresa, ha d'anar a parlar dels autònoms, ha d'anar a parlar de regeneració democràtica, ha d'anar a parlar de transparència, ha d'anar a parlar de reducció de l'administració catalana, ha d'anar a parlar dels problemes reals dels catalans.